Les jornades de sensibilització, promoció i formació en seguretat en l'ús de les TIC tindran lloc principalment a ciutats digitals i estan organitzades per la Secretaria de Telecomunicacions i Societat de la Informació i CSICAT. Cada jornada s'adaptarà al territori on es desenvolupa i comptarà amb sessions diferenciades segons el públic destinatari. Els dinamitzadors de la xarxa Puntic seran formats per convertir-se en assessors en matèria de seguretat informàtica de cara a la ciutadania. La idea principal és que rebin formació bàsica des del punt de vista d'un ús lúdic d'internet. Les eines bàsiques per prevenir aquests perills o riscos són la prevenció i la precaució i, en definitiva, doncs fer exercici del sentit comú, no? Parlarem del que són els àmbits, no? on treballar els temes de seguretat o on exercir-la, que serien els espais personals i professionals, no? Diferenciar el públic i el privat, no és el mateix les eines que un fa servir per un mateix que quan ja implica una interrelació més pública i demés. I després els àmbits, doncs això, família, escola, empresa, administració, que també té com uns caràcters diferents en un altre. Una mica que els dinamitzadors, punts TIC o la gent que té relació amb la ciutadania, sobretot en espais com escoles o com els punts TIC, aquesta gent tingui una formació bàsica amb seguretat. Per què? Perquè el que volem ara és entrar en una fase en què volem formar formadors. A més, jo treballo en una franja d'edat que és molt àmplia, que és des de 10 fins a 3 hores, i me trobo molt sovint amb aquests problemes. I també em trobava que tenia, a veure, coneixements, autoconeixements, però faltava una forma més gràfica, o més explícita, de poder explicar-ho als usuaris. A més de la dels dinamitzadors, també hi haurà sessions adreçades a tècnics d'ajuntaments i ens locals, empreses locals i la ciutadania en general. En aquest últim cas, es tracta d'una trobada destinada a menors d'edat, pares i mares i personal docent centrada en la seguretat a internet per nens i joves. N'hi ha una altra que es farà demà, que està adreçada a tècnics informàtics municipals i a administratius i tècnics de les administracions locals, per també donar-los una pinzellada del que entenem com a seguretat, de l'ús segur del lloc de treball, com treballem amb la informació, com gestionem aquesta informació, ús de les contrasenyes, ús segur de la informació de la nostra feina. Hi ha una altra jornada que es farà demà a la tarda, que és una jornada general dedicada a ciutadania, on parlarà els Mossos d'Esquadra, adreçat a tota la ciutadania en general, i bàsicament entenent una mica quins són els riscos i quins són, des del punt de vista legal, les coses que ens podem trobar a internet. Coses com el ciberassetjament, com els robatoris per internet, robatoris de credencials i coses d'aquestes. La primera de les sessions va tenir lloc a Banyoles, però hi ha programades altres trobades a ciutats com Móra d'Ebre, Tremp o Sant Feliu de Llobregat. De forma simultània, les sessions, personal de les entitats locals col·laboradores promouran des dels punts TIC activitats d'internet segura per a la ciutadania. En cas que sigui necessari, CSICAT posarà les seves aules mòbils al servei d'aquestes activitats.